Vine amb mi a vora el riu. Ara el rossinyol hi canta i el tallarol hi ha fet niu. Amor juga dalt la branca, acluca els ulls i somriu. I veurem l'aigua adormida sota l'ombreta del vern i la sentirem cantar, embravida pel rabeig, desvergonyida, el seu vell càntic etern. Les libèl·lules, després, dansaran el seu llunari. Ingràvids, els sabaters, tot remant, ara i adés dibuixaran l'escenari. Les salzedes, presumides, s'emmirallen al corrent. Les orenetes, ardides, les falsies enfollides, faran cabrioles al vent. Trepitjarem l'herba humida i jo et donaré la mà. Del món en sabrem la mida. Arreu triomfarà la vida i el lliri groc florirà. La nostra història és una història d'amor. Som la bella conseqüència d'haver estimat i de seguir estimant un riu. El nostre riu, el Ter. Jo llavors era jovenet i anava a pescar i vaig veure com en pocs anys el riu que rebentava de vida, que hi havia bagres i barbs per avorrir, que era ple de crancs de riu, tot una meravella. Quan jo era petit, el Ter era una autèntica meravella. I quan estimes, ho vols explicar a tothom. Ha quedat clar que havia millorat el riu, però que encara hi havia molt recorregut, doncs, per millorar la qualitat ambiental del riu i alhora doncs, permetre l'aproximació, l'ús social, és a dir, quines estratègies, quines actuacions s'haurien de fer. I a més, aquests que he comentat, l'escorxador, l'indústria del port, a més són uns agents importants en l'efecte del canvi climàtic, amb el qual tot es va retroalimentant, no? Fonts brutes, fonts eixutes, la contaminació, la sobreexplotació dels aqüífers i la manca de pluja ofeguen les fonts. Sí que plou menys, però sobretot plou diferent. Pluges més torrencials vol dir pluges que podia ser, no? Tota la pluja d'un any te'l trobes en pocs dies. Camins, serp d'encantària que feu amable al feix, del qui es vol lliurar d'ell mateix, de la pròpia tristesa solitària. Josep Maria de Sagarra. Camins de sol, enmig dels blats tan verds encara. Camins de lluna i dol. Camins en flor, florint adés i ara. Camins a vora el riu, camins que serpentegen ran de l'aigua. Camins antics, fresats de les petjades de tants amics i de qui ens ha agafat la mà en tantes caminades del nostre ahir. I avui encara omple de llum l'incert demà. Arraulida a la falda de l'ample Pirineu, una plana ufanosa sembla dormida. La travessa una artèria palpitant de vida, aigua i sadoll d'Osona, generosa arreu. Cal que el Pare Ter ompli de vida la plana i que una plana viva doni més vida al Ter. Però va creixent el PIB, però va creixent el PIB. És progrés! Oh! Els pobles se'ns ajunten a la plana de Vic. Anem matant la plana de pessic en pessic, de pessic en pessic. Diners, milions, beneficis, pastarrufa, dividends, caler, pístrings, euros, el sector, la indústria, porcs, els porcs.
un gran consum d'aigua per tot entre porcs i escorxadors. Hem calculat, i calculant a la baixa, que els porcs i els escorxadors consumeixen més aigua que els habitants d'Osona i Lluçanès, el que seria l'agroindústria, perquè aquest lobby és potentíssim. I ara comença aquest procés d'instrucció, aquest procés d'investigació. Intentem amb un altre port, units al medi, no hi ha cap perill. Alla terra i més espai, a tots beneficia sempre, ara igualment. Que aquesta gent vegi que no hi ha impunitat és molt important, perquè jo crec que es mouen amb una impunitat molt gran. La dura realitat és que el sector va creixent, que matem a Osona el doble de porcs que fa 20 anys i que ningú gosa posar-hi límits. Hi ha un riu, la seva conca i la seva gent. I som aquí, dempeus, decidits i amatents. Som ribetans i el nostre riu és part del nostre paisatge, de l'escenari de les nostres vides. És part de la nostra vida. Som la bona gent que estima el Ter i el volem viu, net i lliure. Gea, Mare Terra, Gaia, Pachamama, Parvati, Natura. Dona, la força generadora, la força amable, la claror, la calma i la tempesta, la serenor, la bellesa, l'abundor, la vida. I així, les fonts esdevenen les mares que infanten els rierols i les rieres, que, units en nombre incomptable, engendren els grans rius, les artèries que transporten i nodreixen l'immens estol vivent que batega en el món. És una pluja que el que fa és millorar lleument la preocupant situació d'escassetat d'aigua que estem vivint al país. També demanem un pla de control dels nitrats. Pagat amb diner públic? No. Pagat pel sector porcí, seguint allò que diem sempre, qui contamina, paga. Llavors, si no hi ha una reducció real que, a més s'adapti al territori que tenim, la capacitat que té d'absorbir el que s'hi pugui tirar als camps, no ens en sortirem. Aquí és un bon lloc també per medir mostres d'espuma congelada. Alhora que el sol s'apon, bevent el raig de la font, he assaborit els secrets de la terra misteriosa. Part de dins de la canal, he vist l'aigua virginal. Venir del fos naixement, a regalar-me la boca. I m'entrava pit endins, amb els seus clars regalins. Penetrava-m'hi ensems una saviesa dolça. Quan m'he adreçat i he mirat la muntanya, el bosc i el prat, me semblaven altrament, tot semblava una altra cosa. El nostre Ter, mirall pacífic de verns i freixes, salses i pollans, regal de boscos, prats i camps que suara brama, magnífic, o canta quiet sa lleu cançó, corull de verd, vida i saó. Allà, on s'emmiralla la lluna en les clares nits d'estiu, vetlla el salze del tornall, el seu transparent mirall arrelat arran del riu. Cova el martinet al niu, la truita solca el corrent i tantes vides menudes bateguen encara, tossudes a la llum del sol ixent.
i del Ter, la vella gent, en defensem el batec. Vine amb nosaltres al riu, que fórem 100, que som 500 i que amb tu ja serem 1000. Que el riu és vida, és paisatge i és camí en el nostre viatge.